que ha sigut cercle tancat. Amb aquest tema intento reflectir la sensació d'estar dins d'un cercle, no? Que cada dia fas el mateix, et lleves a la mateixa hora, vas a treballar, dines, te'n vas a dormir, l'endemà et lleves, vas a treballar, i és una mica que la rutina cada vegada se'ns fa sentir com una mica angoixats. Doncs, cercle tancat i moltes gràcies a tots. Gracias.